Arriba la tercera edició de la Mostra de Teatre de Tardor de Berga, que proposa per aquesta temporada 5 representacions d'obres inèdites mai abans estrenades a la ciutat. Per fer-ho possible, la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament continua confiant en les companyies i associacions teatrals de la ciutat, com són La Farsa, Tràfec i Anònim Teatre. La primera obra que es podrà veure serà el dia 27 de setembre i porta el títol de Els Dolents, que s'ha pogut veure en altres llocs de Catalunya. La fa possible l'actor Manel Barceló. L'obra està plena d'humor i drama i la clau es troba en riures dels dolents. I riure amb els dolents. És una gran obra i Barceló fa una gran interpretació que esperem i creiem i disfrutareu. La Farsa proposarà els dies 11 i 12 d'octubre una obra que garanteix les rialles amb diner molt negre. És una obra d'humor. L'humor en general i també la comèdia d'humor gira moltes vegades al voltant de l'absurd. També intel·ligent, esbojarrada, desinhibidora, divertida i relaxant. No ens enganyem, l'humor és totalment necessari, millor dit, imprescindible en els temps que ens toca viure. Diner molt negre és tot això i més. Apareixen molts diners en un maletí que perd un estrambòtic personatge procedent d'un país de l'est, que provoca un conjunt de situacions còmiques, a vegades delirants, sempre absurdes, propiciant sonores i continuades riallades a tots els públics per més sorruc que en sigui. El 15 i 16 de novembre serà el torn d'Anònim Teatre, amb una obra escrita per Jaume Cussà, inspirada en els Pastorets i que porta per títol L'emprenyada de Maria. És la nit de Nadal de l'any 2000 i escaig. Els reis fan via cap al pessebre. Els pastors preparen l'anunciació. Però Maria, a més de prenyada, està emprenyada. I Josep, encara més. De manera que l'arcàngela té veritables problemes per aconseguir arribar al final del primer acte seguint la litúrgia de la tradició. El segon acte, evidentment, només es pot explicar a escena. I si voleu saber què passa al segon acte, haureu de venir a veure-ho. L'última de les obres de la mostra serà Act Off, una proposta de Tràfec Teatre que es podrà veure diversos cops, el dia 29, el 30 de novembre, el 6 i el 7 de setembre, amb aforament limitat a 100 persones. Nosaltres tancarem la mostra amb una proposta molt diferent del que hem presentat últimament, Tràfec Teatre, que portàvem uns muntatges molt calculats, molt basats quasi bé allò amb els segons i tot. Aquesta vegada proposem una cosa molt diferent, que hi juga bastant la improvisació mentre s'actua. També el format volem que sigui molt petit, llavors una miqueta és el que es veu, que tenim 4 dies de presentació, d'actuació, perquè l'aforament el limitem a unes 100 persones. Cal recordar que per promocionar la Mostra de Teatre de Tardor es farà una acció al carrer el dia 26 de setembre a les 7 de la tarda a la plaça de Sant Joan. Les companyies i associacions locals que participen a la mostra asseguren que si no fos per la iniciativa de l'Ajuntament no farien teatre tants cops a l'any, perquè la majoria de les vegades costa molt iniciar un nou projecte. Bueno, segurament no estaríem a punt d'estrenar, ho tindríem tot més... Més relaxat. Sí. Sí. I més relaxat vol dir que la primavera, saps? Això ens obliga a treballar. No, això va bé perquè et posa data. Ens obliga a treballar, ens posa les piles, perquè si no aniríem fent. En 3 anys s'han vist unes 10 obres berguedanes proposades en aquesta mostra. Ara només esperen que tant esforç tingui una recompensa, la de poder comptar amb un públic que pugui gaudir de les representacions. Animem des d'aquí a tothom que ho vagi a veure, ja que tots els 3 grups han fet un gran esforç per poder tirar endavant aquest projecte i anar-lo consolidant. Les entrades es podran comprar a taquilla una hora abans de cada funció i també es poden reservar a l'Oficina de Turisme de Berga. El preu de l'entrada és de 12 euros, a excepció de l'obra Els Dolents, que és de 15 euros. També es pot adquirir un abonament que inclou tots els espectacles al preu de 42 euros.